Entonces, és equivalent a 9 elevat a 3 perquè 3 per 3 és igual a 9 i 3 per 1 és igual a 3. I 3 elevat a 1 és equivalent a 24 elevat a 8 perquè 3 per 8 és igual a 24 i 1 per 8 és igual a 8. Per tant, són equivalents.